Josep Fèlix Ballesteros tancarà la llista del PSC a Tarragona com a número 27 a les eleccions municipals del pròxim mes de maig. D'aquesta manera, l'exalcalde socialista passarà d'encapçalar la candidatura, ara fa 4 anys, a ser-ne l'últim membre als comicis d'aquest 2023. La lògica diu que Ballesteros no entrarà al nou consistori d'aquí a 3 mesos, un fet que el mateix exalcalde ja va avançar. Amb tot, es van coneixent cada vegada més noms de la llista del PSC que encapçalarà Rubén Viñuales, amb la independent Montse Adán com a número 2, seguida dels actuals regidors Berni Álvarez i Sandra Ramos, una candidatura que agrada molt a Ballesteros. Doncs la veritat és que s'està fent molt bé, les sensacions són molt bones, començant pel cap de llista, per la número 2, que és la Montse Adán, que és un gran fitxatge, que a més ens aporta això que volem, que és que s'incorpori a la llista gent independent. I després la resta de la llista encara està per definir, però vaja, la Sandra Ramos i el Berni són dos grans regidors, una gran portaveu. L'anunci de Ballesteros com a número 27 ha arribat a l'hora que s'estrenava el retrat en honor a l'exbatlle tarragoní, el passadís dels alcaldes de l'Ajuntament. El quadre del socialista, que va governar durant 12 anys, ja es troba al costat del de Joan Miquel Nadal, Josep Maria Recasens, Pere Lloret i Joaquim Fort, tots ells alcaldes democràtics. Representa el reconeixement a una tasca feta, que segur que té encerts i errors o errades, i de la que m'he sentit molt orgullós, molt, molt, molt orgullós. I ara he dit, mig en sèrio, mig en broma, que, com va dir el Josep Maria Recasens, el primer alcalde democràtic d'aquesta etapa, ningú m'ha d'agrair res perquè he fet el que més m'ha agradat i a sobre he cobrat per això. El retrat de Ballesteros és obra de l'artista tarragonina Dolors Barberán, que ha elaborat una pintura a l'oli, seguint l'estil de les obres del costat. S'ha convertit en la primera dona a fer el retrat d'un exalcalde tarragoní. Barberán va ser l'escollida entre els 4 artistes que havien presentat la seva proposta al consistori.